Este dimarts fa 80 anys de l'afusellament de l'aviador Julio Ruiz de Alda, un nom que Amposta coneix força bé ja que és un dels carrers amb noms franquistes que l'Ajuntament té previst canviar durant este mandat. Al març d'enguany, l'alcalde d'Amposta, el republicà Adam Tomàs, va anunciar la celebració d'una consulta veïnal per decidir la nova nomenclatura dels carrers que encara tenen noms de personatges relacionats amb la dictadura. La idea del govern municipal és posar noms de dones als carrers Ruiz de Alda, García Morato i Governador Sol, igual que va fer-se amb la nova plaça dedicada a Neus Català. Segons Tomàs, ni Ruiz de Alda ni García Morato es mereixen tenir un carrer amb el seu nom en posta. Això també ho farem en processos participatius. Tampoc en aquest cas és una plaça que no tenia nom, però en el cas de quan fas un canvi de nom de carrer sí que és cert que intentarem... No ficarem a debat si el carrer s'ha de canviar de nom o no, perquè això ja ho hem dit, és a dir, considerem que la memòria històrica no es consulta en el cas este dels carrers, però... sí que intentarem fer participar els veïns de l'elecció del nom i és evident que des de l'Ajuntament apostarem pel tipus d'homenatges que hem comentat, no? Que comentàvem en el cas de Neus Català, que si pot ser un nom de dona molt millor, perquè no n'hi ha molt pocs, i sobretot pues, que dignifiquen. No? Nosaltres sempre hem dit que quan tu fiques el nom d'un carrer o d'una plaça del teu poble és perquè estàs dignificant la persona per alguna cosa que ha fet. No? Jo crec que García Morato ni Ruiz de Alda se mereixen que des de l'Ajuntament d'Amposta o el poble d'Amposta els dignifiqui tenint un carrer al seu nom. Ruiz de Alda es considera un dels fundadors de la Falange al costat de José Antonio Primo de Rivera i Alfonso García Valdecasas. A les eleccions generals del 36, Ruiz de Alda va ser candidat al Congrés dels Diputats, però no va ser elegit. Tot i així, va ser detingut al seu despatx el 14 de març de 1936, uns mesos abans de l'aixecament militar del 18 de juliol. Va ser amb motiu d'una operació que va desmantellar la cúpula de Falange i Ruiz de Alda va quedar empresonat a la Model de Madrid. El 22 d'agost, els milicians van ocupar la presó i van decidir que l'endemà executarien els presoners més importants. Així va ser com Ruiz de Alda va ser assassinat a la coneguda matança de la presó Model al costat d'una trentena de persones més i com es va convertir en un dels màrtirs del franquisme. De fet, alguns historiadors afirmen que la mort de Ruiz de Alda va ser el que va acabar de convèncer al també pilot Ramon Franco, germà del dictador, a unir-se a la rebel·lió militar. Cal tenir en compte que Ramon Franco havia destacat com a activista republicà fins al punt que havia estat diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya per Barcelona. Només 10 anys abans, al 1926, el germà del dictador i el mateix Ruiz de Alda havien protagonitzat la gesta del Plus Ultra, l'hidroavió que va realitzar per primera vegada un vol entre Espanya i Amèrica. L'arribada a Buenos Aires va ser tan impactant que el cantant argentí Carlos Gardel els va dedicar un tango titulat La glòria de l'àguila. Franco y Franco, y de Alda los geniales, los tres Conradas son inmortales. Los españoles van con razón cantando al ver el galardón de su nación y cantarán con todas las naciones, entrelazando los corazones. Y en tal clamor surge un tango argentino que dice a España, madre patria de mi amor.